Molt bé, moltes gràcies per convidar-nos. Parlaré una mica com estructuro jo aquesta intervenció. Parlaré primer de què estem parlant quan parlem del model productiu, per què és important i per què està de moda últimament parlar d'això. Definiré una mica el model productiu català i en paral·lel aniré explicant els problemes que detectem en el nostre model productiu en els últims cicles de creixement econòmic que hem trobat. I després algunes propostes polítiques. Us animo després de fer crítiques, debats i tal. Per així d'entrada, una mica que estem en un espai socialista independentista, jo crec que val la pena definir una mica el concepte de model productiu. És una mica un calaix de sastre, una mica divers, que cadascú hi fica coses diferents, no? Però no confondre amb mode de producció. Mode de producció és un concepte marxista més profund que parla de les regles generals d'organització de la societat, de la distribució de la riquesa, etc. I parlem del mode de producció burgès capitalista, mode de producció feudal tributari, mode de producció esclavista. Estem dintre del mode de producció capitalista, però aquest evoluciona molt al llarg del temps, els diferents països té característiques molt diferents i això ho enfoquem més quan parlem més de model econòmic o de model productiu. Quan parlem de model productiu estem parlant de quins són els sectors econòmics que dominen en un país. Podríem parlar de quin és el teixit empresarial, quin és el marc de relacions laborals en concret, si hi ha més temporalitat, menys temporalitat, etc. Jo em centraré en el que són els sectors econòmics que estan dominant el creixement econòmic català. Em centraré més en el cas de Catalunya, tot i que a nivell de països catalans, País Valencià i les Balears és molt similar. També tenim molts trets similars amb l'estat espanyol en conjunt, som molt espanyols en aquest sentit. Volia començar també agraint que se m'hagi convidat perquè aquest setembre, crec que va ser, vaig anar a l'escola d'estiu de la CUP i es va fer una sessió de model productiu i immigració, en la qual va parlar la Roser Espel, va parlar el Manuel Rodríguez. Van ser intervencions molt bones, però vaig trobar a faltar una mica la perspectiva d'alguns que estem plantejant idees una mica més polèmiques, una mica més... això. Crec que la CUP va intentar parlar d'un tema que està polemitzant sense incloure totes les visions allà. He de dir que em vaig trobar la Roser just abans de la xerrada, que em va animar a participar en el públic, vull dir que cap crítica a la Roser en cap sentit, sinó això, crec que és bo que en un tema que està a l'agenda pública podem expressar diferents idees que hi ha. No sé si hi haurà gaire discrepància avui tampoc, però bueno. Sí que volia fer esment d'aquesta jornada perquè l'Emanuel Rodríguez, que xerrava en aquesta sessió, que jo el definiria com a anarquista de Madrid o moviment autònom de Madrid, no sé si està Traficantes de Sueños, ell ha fet una sèrie de crítiques a Podemos i Sumar, tota aquesta esquerra que s'ha presentat a les eleccions, ha guanyat les eleccions i després no acabem de notar cap canvi significatiu, i ell posa el focus en la importància de construir un poder autònom. A l'espai de la CUP sempre hem parlat del peu al carrer i el peu a les institucions, que venia a dir una mica això. Però ell va fer un parell de comentaris a la sessió que crec que jo voldria desmentir, o jo no estic d'acord, en un moment determinat, quan parla d'aquesta evolució del model productiu català i espanyol cap a ser una mena de ressort turístic, som una potència turística i això ha tingut una sèrie de conseqüències negatives, bàsicament parlarem d'això ara. Ell acusava una mica una dinàmica mundial del sistema econòmic mundial capitalista i és una perspectiva que pot tenir elements de veritat, però que a mi em porta a conclusions una mica desempoderadores en el sentit que si no derrotem el capitalisme estem condemnats a aquest tipus de creixement. Jo amb això no estic d'acord, jo crec que hi ha una sèrie de polítiques concretes que han fet els governs que hem d'identificar i que hem de denunciar i que podrien haver sigut diferents. Això no vol dir perdre una perspectiva radical anticapitalista, però això sí que vol dir assenyalar que hi ha hagut una sèrie de decisions que ens han anat encaminant en una mala direcció, fins i tot en el que seria l'estàndard del capitalisme europeu. I va fer un altre comentari ell una mica similar, que ell va dir, jo no vinc a parlar de propostes, que és una mica en la mateixa línia, jo crec. Suposo que ell perquè parla de construir poder popular, de classe treballadora, etc. Jo sí que vull parlar de propostes, vull parlar de programa, perquè tant des de l'oposició com des del carrer, com si mai governem, hem de tenir una llista clara de quines són les palanques que volem moure per avançar la societat en la direcció que volem. Llavors,
Vale, entraré ja a les diapositives. He intentat fer un recull de diapositives una mica improvisades. Em sap greu perquè no són de molta qualitat. Això és un tuit que va fer el nostre honorable president a principis de l'any passat, però bueno, això podria haver-ho fet de qualsevol, algú d'Esquerra Republicana o algú de Junts també podria haver dit el mateix. Celebrava el creixement del PIB de Catalunya, que a més estava per sobre de la mitjana espanyola, i ho celebrava com un èxit. D'acord? Això ha sigut un mantra durant molt de temps, el creixement del PIB, vinculat també al creixement de l'ocupació, i una de les crítiques que hem de fer, sense ser tampoc una crítica molt profunda, és que això no ens indica cap increment de benestar per la població del país. Utilitzant les mateixes magnituds que ens està utilitzant el president i el règim i les acadèmies, les facultats d'economia, podríem dir que el que ens interessa és el PIB per càpita. Això que Marx al seu moment parlava de desenvolupament de les forces productives, el que indica el nivell de riquesa que té un país. Després podem entrar en el repartiment d'aquesta riquesa. Si mirem el PIB per càpita, veiem una imatge molt diferent. Això és, com dic, em centraré en dades de Catalunya, que són les que he treballat més. Països catalans és una foto molt similar. Si mirem l'evolució del PIB català, que és una magnitud que indica la capacitat de produir riquesa, des de l'any 2000 veiem que hi ha hagut un cert creixement, que estem a punt d'arribar a un 40% de creixement. Això és descomptant la inflació, òbviament. Si en canvi fem la ràtio per càpita, com que la població ha crescut moltíssim també, el PIB per càpita està relativament estancat. Sí que estem produint més, però com que som més població, és normal que l'economia hagi crescut, però no és perquè siguem més rics, sinó perquè simplement som més persones. Si comparem el nostre creixement del PIB per càpita amb l'evolució del PIB per càpita de la Unió Europea, dels 27, és a dir, incloent tota Europa de l'Est, que són països relativament pobres, el que veiem és que estem perdent posicions. Catalunya històricament havia sigut una regió relativament rica i estem perdent posicions. És a dir, que sí que hem crescut una mica en termes de PIB per càpita, però el normal és que tots els països creixin i fins i tot Europa creix, mentre que nosaltres estem perdent posicions. Per tant, una cosa que sempre s'ha fet des d'aquestes latituds, que és comparar-nos amb el nord d'Europa, sigui a nivell de desenvolupament econòmic, sigui a nivell de benestar, en política socialdemòcrata i tal, ens estem allunyant dels estàndards europeus. Com dic, després el PIB per càpita és una mitjana, això no vol dir que pugui estar més ben repartit, menys ben repartit, però d'entrada el pastís no està creixent i això suposa una tensió a l'hora de plantejar repartiments, plantejar polítiques públiques, de desplegament de l'estat del benestar, etc. Això és aquesta última magnitud, PIB per càpita en relació a mitjana de la Unió Europea. Veiem que Catalunya s'està apropant a la mitjana estatal. Madrid, tot i que també està perdent posicions, és una de les regions que li va més bé. Aquí hi ha un tema de conflicte nacional que tampoc entrarem. Si comparem amb les Illes Balears i el País Basc, el que veiem és que l'any 2000 menorquins, catalans, bascos estaven en un nivell igual en termes de riquesa per càpita, o sigui, en teoria podíem finançar el mateix nivell de benestar a la població. Hi ha hagut una evolució divergent, d'acord? Les Illes Balears, que han fet l'aposta full pel model turístic, hem vist un empobriment major, tot i que han sigut els que han pogut crear més llocs de feina, tot i que la seva economia ha crescut més que cap altra, en termes de riquesa per càpita ha perdut posicions. I Catalunya, que era una regió, segueix sent una regió relativament industrial, però el creixement que hem fet no ha sigut tan industrial com el País Basc i això ha tingut un impacte en termes de capacitat de crear renda per càpita. Això és afegint al País Valencià, que és una regió relativament pobra del si de l'estat espanyol. Aquí analitzo l'anterior cicle de creixement econòmic, que va del 95 al 2008 aproximadament. Actualment estem en un altre cicle que té algunes semblances en relació a l'anterior i algunes diferències. Des del 2013 a 2015 està creixent l'economia i estem repetint alguns errors, algun no l'estem repetint, per exemple, no hi ha la bombolla immobiliària que hi havia als anys 2000. Això és un desglossament d'aquest creixement de la riquesa per càpita que hi ha hagut i el que veiem és que l'estat espanyol és l'únic estat d'aquests europeus que el creixement del PIB per càpita s'ha produït només perquè han entrat molta població en edat laboral, població immigrada, que això fa créixer l'economia del país. Tanmateix, si mesurem la riquesa que produeix cada treballador, hi ha hagut una disminució. Canta moltíssim perquè canta en relació a la resta d'Europa. I dintre de l'estat espanyol, Catalunya, ens emportem una mica la palma.
Això té una sèrie d'implicacions, però d'entrada vol dir que el creixement que estem tinguent és molt més fals del que realment aparenten les grans macromagnituds. Això és l'evolució dels salaris mitjans a Catalunya, en termes reals. Què veiem? Veiem un estancament des dels anys 80, aproximadament. Això és l'adveniment del neoliberalisme, és l'adveniment de la globalització, i a més, aquí he afegit l'evolució dels lloguers mitjans a partir de dades de l'Incasòl des de l'any 2014, que es veu un trencament absolut, que ja coneixem, aquesta precarietat laboral combinada amb un encariment de l'habitatge. S'ha de dir que l'estancament salarial és un problema arreu d'Occident, però és molt més intens a l'estat espanyol i als països catalans. I nosaltres entenem, alguns entenem, que això estava una mica vinculat al model productiu. Un model productiu en el qual l'estat espanyol i els països catalans en particular, l'àmbit mediterrani, ha destacat per ser competitiu en termes internacionals, per oferir oportunitats d'inversió, no intentant competir internacionalment en termes de produir productes de tecnologia punta. Sí que hi ha focus de creixement en aquest sentit, vull dir, a Barcelona hi ha un cert espai de creixement en empreses tecnològiques. De fet, també molts immigrants, però del poder adquisitiu, és una història diferent, però en general el model no ha sigut aquest. No he pogut afegir dades de creixement de l'ocupació, però entre el 1995, que s'inicia el cicle de creixement, i l'actualitat, Catalunya ha augmentat la població la població ocupada en un 80%. Això és pràcticament l'ha duplicat, mentre que la mitjana europea és del 10%, alguns països 25%. Vull dir que hem sigut capdavanters en crear llocs de feina, però no en que aquestes feines produeixin més i tampoc que estiguin ben pagades. Són dues coses relacionades, diferents. Això són dades de percentatge de treballadors ocupats en el turisme. És difícil de mesurar perquè si tens un bar, com el consideres turístic o no el consideres turístic? Potser és mig turístic, potser no. Les estimacions ens indiquen que el percentatge d'ocupats del turisme està per sobre del 10%, amb una tendència creixent. Històricament el turisme s'havia limitat a algunes regions, a la Costa Brava, jo soc de Roses, allà sempre ens hem dedicat al turisme, i el turisme, crec que la CUP fa un any o així va fer una jornada contra el turisme amb emboades allà a Roses, i crec que hi havia molt poca gent del poble, perquè suposo que en part perquè la gent es dedica a això, vull dir, és com l'heroïna, la gent depèn d'això una mica. I ha tingut coses positives, la gent s'ha guanyat la vida, hi ha hagut negocis que han funcionat, els pobles aquests no s'han despoblat, que és un altre problema que tenen pobles a Catalunya. Tanmateix, Roses és un dels pobles amb la renda per càpita més baixa del país, la gent treballa 2 mesos a full time, després treballa 6 mesos de tranquis, alguns, després està mig any sense treballar, molta rotació, la gent va canviant d'empreses, això dificulta molt coses com la sindicació laboral, això dificulta coses com la reivindicació salarial, perquè és una de les feines de restauració i d'hostaleria, a priori les pot fer tothom, no hi ha barreres d'entrada, no hi ha estudis necessaris. I llavors, això és un lloc que sí, que ha crescut econòmicament, ha creat molts llocs de feina, però on la gent no vol viure, en realitat, perquè no és un bon lloc per viure, perquè el tipus de feines que es fan i el tipus de vida que implica, el tipus d'estabilitat econòmica de les famílies que genera això, no és bona. S'ha de dir que m'estic focalitzant en el turisme, podríem parlar també d'indústria càrnica, la indústria càrnica també implica una sèrie de feines molt dures, els escorxadors i tal, que o estan mal pagades o hi ha una duresa d'aquesta feina que molts nadius, molts autòctons no volen fer. Per això veiem que els ocupen moltes persones immigrades de països de renda més baixa, que és bàsicament, segons això, les dades són una mica dispars, però aproximadament un 90%, un 90 i escaig % de feines creades en aquest cicle de creixement econòmic les han ocupat gent immigrada, en part perquè les condicions són dolentes i els nadius no volen fer-les. El qual fa que es mantingui relativament alt el nivell d'atur que té el nostre país, que ara està a mínims històrics, però segueix sent molt alt en el conjunt europeu. Això és una imatge del Hard Rock. El Hard Rock és un exemple de com el govern ha prioritzat
macroprojectes per intentar situar el nostre país en el mapa mundial, atraure inversors. Certament, aquí en aquest cas la Caixa no anava a fer un negoci important amb el Hard Rock. Un dels arguments que es va donar a favor del Hard Rock és que crearia molts llocs de feina. La qüestió és que els llocs de feina en quines condicions són, permeten vides dignes o no les permeten, i després sí, crearàs llocs de feina, però hauràs de fer que vingui gent de fora a ocupar-les, perquè segurament les condicions... no sé, Puigdemont estava defensant el Hard Rock, però segur que no vol que els seus fills treballin al Hard Rock. Això és un quadre, un esquema de cost laboral, aproximadament, no és ben bé el salari, però s'hi aproxima, per sectors, dades de l'enquesta de població activa de l'INE, i el que veiem és que l'hostaleria sempre ocupa la pitjor posició. Això podria canviar. Hi ha alguna llei natural que obliga a sectors més vinculats al turisme a ser de baixos salaris? Jo crec que no, però hi ha moltes condicions perquè es doni aquest estancament salarial en aquest sector. Tinc un company de feina que ara està mirant convenis laborals en altres sectors i la comparació és molt clara. Aquesta estadística ja ho indica. Si miréssim indústria manufacturera, el cost laboral mitjà per treballador mensual s'apropa als 4.000 euros, l'hostaleria està per sota dels 2.000 euros. Què vol dir això? Que si el nostre creixement econòmic es basa en sectors com l'hostaleria i no en indústria, doncs els salaris evolucionaran diferent o serà més difícil mantenir els salaris elevats d'entrada. Això és una comparació, són només uns anys, i això ja és de fa 20 anys, em sap greu perquè no he pogut actualitzar les dades. El que veiem aquí és la creació de llocs de feina de quin tipus era, classificats per a nivell d'estudis. I el que veiem és, fa una triple classificació, elementals, mitjans, superiors. Superiors és tenir carrera, mitjans és tenir un FP. El que veiem és que l'estat espanyol en aquests 2 anys va incrementar la població activa en un 10%. País Basc va crear molt menys llocs de feina, molt més concentrats en la formació mitjana, és a dir, en FP. Això va relacionat amb el seu model productiu més vinculat a la indústria, que van aconseguir resistir de la desindustrialització dels anys 80, mentre que a Catalunya, especialment Balears, crea molts llocs de feina elementals, és a dir, que requereixen l'ESO o ni l'ESO, amb la qual també l'incentiu que dones als xavals que estan a l'escola és que potser no cal que estudiïn, perquè les feines que es troben al mercat no són les mateixes que es trobaria a País Basc o que es trobaria al nord d'Europa. De fet, hi ha també una fuga de gent que s'ha tret una carrera aquí i ha marxat a fora a treballar perquè aquí no ha trobat el tipus de feina que buscava. I això no es resol amb polítiques educatives millors, perquè tu pots tenir una educació de molta qualitat que si el mercat laboral no demana tants gent amb estudis superiors o tanta gent que tingui estudis mitjans, doncs no serveix de res. Això és el creixement de població a Catalunya. El que veiem és que en el cicle de creixement econòmic de l'any 2000 al 2008 hi ha un creixement de població bastant gran. Podríem discutir si és molt alt o molt baix. Jo crec que és alt en el context europeu, però aquí ho discuteix. El que sí que veiem és que segueix molt el cicle econòmic. Hi ha una gran oscil·lació. Quan ve la crisi marxa població, el 2012-2013. Després aquí veiem també la crisi del Covid, l'any 2020, que hi ha una baixada molt forta. Això és un dels indicadors també que ens indica que el que defineix el creixement de població a Catalunya és molt el model productiu. Això és una cosa que aquestes noves formacions xenòfobes no plantejaran mai. L'Aliança Catalana no plantejarà mai que la immigració va associada a un mercat laboral, a un model productiu determinat, que es fonamenta en això, es fonamenta en crear llocs de feina precaris. Això és una cosa que també he discutit amb Josep Sala i Colell, que és el que parla de la immigració amb una perspectiva d'esquerres, però ell posa el focus en polítiques de fronteres, en polítiques de permisos de residència, treball i tal. El que li discutíem en Sala i Colell és d'acord amb la mateixa política de fronteres a l'Estat, veus el País Basc i veus Catalunya, o Països Catalans, amb una evolució completament dispar. Al País Basc tenen la mateixa normativa d'empadronament, tenen les mateixes fronteres, la mateixa llei d'estrangeria, i tanmateix el seu creixement de població ha sigut molt suau. La gent que ha anat a viure al País Basc s'ha trobat un mercat laboral que crea molta més estabilitat, sous més elevats, feines no són temporals i tan cícliques.
amb la qual pots gestionar la qüestió migratòria molt millor que no nosaltres. No? I per mi també això indica que si volem desaccelerar el creixement de població, hi ha tot un debat, intentaré passar per puntetes, el tema migratori, hem de ficar el focus en el tipus de llocs de feina que s'estan creant i els interessos de certa patronal que està amb això. S'ha de dir que crec que el consens social al país està canviant. Aquesta setmana el Cercle d'Economia va treure un informe que venia a parlar d'aquestes qüestions mateixes. El Cercle d'Economia és una mena de think tank que dretaneja, però bueno, que és lleugerament. I tanmateix fins i tot ells estan dient que el cicle de creixement, el tipus de creixement econòmic que tenim des de fa 25 anys, o sigui un quart de segle, ha tingut problemes importants. Això és el mateix gràfic de creixement de població, mirant només el saldo migratori, i el que veiem és que no només tenim un nivell d'immigració relativament elevat, sinó que a més tenim molts emigrants també. O sigui, hi ha molta gent que ve al país i molta gent que marxa. Si diem que l'any 2022-2023 vam tenir un creixement de 150.000 persones a Catalunya, en realitat és perquè van venir 300.000 i pico i van marxar 200.000 i pico. Què vol dir això? Que hi ha molta gent que ve a viure aquí però que no fa el seu projecte de vida aquí. I entre altres coses entenem que és perquè no hi ha opcions de fer un projecte de vida aquí, sigui per l'atenció al mercat de l'habitatge, sigui per les feines, el tipus de feines, que són les feines que no volem fer els nadius. Són feines de mala qualitat, de mal retribuïdes, més dures, que només se sustenten perquè estan mal pagades i perquè això. Això és la taxa de temporalitat, és una cosa molt vinculada al model productiu que tenim, al turisme, no a la indústria càrnica. El turisme funciona per cicles de temporada, el turisme de muntanya no tant, però el turisme de costa sí. I aquí, tot i que veiem que l'estat espanyol ha reduït la taxa de temporalitat últimament, això també és perquè ha creat la figura del contracte fix temporal, el fix discontinu, perdó, que és una mena de forma de blanquejar que tens unes empreses que requereixen més treballadors unes èpoques l'any i per tant la temporalitat és la que és, no la pots camuflar. Això és un exemple de ministres espanyols, tant del PP com del PSOE, celebrant que l'estat espanyol creés gairebé la meitat de llocs de feina de la Unió Europea. Una notícia és del 2014, l'altra és del 2024, i venent això com un èxit. Clar, des de la nostra perspectiva jo crec que hauríem de dir aquí beneficia que creem tants llocs de feina, perquè els inversors i les empreses segur, perquè tot això és més activitat econòmica, més negoci, més plusvàlua, però en termes de la resta de població és més discutible. Sobretot si és aquest tipus de creixement amb aquest tipus de feines. Esmentar que quan parlem del problema del turisme hi ha molts altres problemes vinculats, hi ha bàsicament barris prostituïts completament, el centre de Barcelona, algun barri de Girona també, la Costa Brava, hi ha molts llocs que no són habitables a l'estiu directament pels locals. També podríem parlar del problema d'habitatge. No només està creixent moltíssim la població perquè el creixement econòmic requereix molts més treballadors, sinó que a més una part del parc d'habitatge l'estàs destinant a ús turístic, lloguer turístic. Això són places d'habitatge d'ús turístic, des de l'IDESCAT, gairebé 600.000 places a Catalunya. I ja està. Per acabar, volia esmentar que polítiques que es poden fer contra això. Algú podria dir, però això a mi no m'interessa tenir un capitalisme low cost o tenir un capitalisme més productiu, a mi el que m'interessa és superar el capitalisme. Jo crec que una cosa no és incompatible amb l'altra, crec que l'evolució que hem tingut ens està apropant a uns nivells de benestar social menors, dificulta molt coses com la sindicació laboral, dificulta molt aconseguir salaris més alts, això està fabricant pobresa i això està fabricant desigualtat que després podem intentar-ho arreglar en polítiques públiques, en polítiques d'ajudes, en polítiques d'habitatge públic, però diguéssim que tenim una fàbrica de problemes subjacent que hem d'intentar resoldre i simplement copiant el País Basc o copiant el nord d'Europa ja estaríem solucionant els problemes, d'acord? Amb la qual cosa podem fer aliances que vagin més enllà del socialisme, podem fer aliances àmplies de la població, ja dic, el Cercle de l'Economia fins i tot està reconeixent el problema, òbviament la patronal no ho farà mai, o almenys no de moment, o almenys la gran part de la patronal,
però bueno, és un programa jo crec que potencialment interessant a desplegar des de l'esquerra i des del nacionalisme, perquè òbviament això dificulta molt polítiques d'integració nacional, polítiques de reproducció nacional, polítiques lingüístiques veuen fortament perjudicades per aquest tipus de creixement. Llavors, polítiques que es poden fer contra això, d'acord? Un és pujar la taxa turística, hi ha altres llocs del món que s'estan plantejant. Venècia, que té un problema de turisme més fort que nosaltres, està pujant, Amsterdam està pujant la taxa turística, no només això, sinó que s'ha de destinar la taxa turística a finalitats que no siguin promoure el turisme. En el seu moment, quan es va establir la taxa turística, el lobby hoteler va pressionar perquè aquest impost es destinés a promoure el turisme. Això ara ja ho hem de canviar. Precisament perquè no volem més turisme, està saturat el nostre país de turistes i el que volem és reduir-lo, transformar-lo. I a més el que veiem és que una altra política que podem fer és la política d'incrementar sous. Això idealment s'hauria de fer des dels sindicats, però és difícil sindicar aquests espais i fer lluites sindicals en aquests espais. Hi ha una estratègia més institucional, que és intentar incrementar el salari mínim. L'estat espanyol ha incrementat el salari mínim des del 2019. Hem recuperat estàndards més europeus en aquest sentit. I va sortir el Banc d'Espanya quan es va plantejar pujar el salari mínim i va dir que es destruiria un piló d'ocupació, no sé què. La realitat és que no s'ha destruït ocupació, s'ha seguit creant ocupació massivament, amb la qual vol dir que podríem seguir pujant el salari mínim perquè als empresaris els segueix sortint a compte pujar sous i seguir creant feines. Què podria passar? Que alguns serveis s'encarissin. Però bueno, serveis turístics, si s'encareixen, no és un problema per nosaltres. A part d'això, si es redueix una mica el turisme, seria una bona notícia. Una altra política que es pot fer, que també està arribant a ser un consens social, és prohibir el lloguer turístic, d'acord? Amb la qual cosa redueixes capacitat, amb la qual cosa redueixes tensió al mercat de l'habitatge. Una altra política és reduir llicències de negocis turístics. Això que sembla una política contra la patronal ho és, però a priori pot beneficiar també els empresaris que sobrevisquin, diguéssim, perquè tindrien més marge de negocis. Reduir la capacitat turística, reduint llicències, també podria permetre, a més, distribuir la temporada, que no fos només juliol i agost, sinó que es pogués allargar més la temporada, amb la qual crearies llocs de feina ja no durant 2 mesos, sinó durant 4 mesos o 6 mesos, amb la qual la possibilitat de formar els treballadors, la possibilitat que siguin més fixes, augmenta. I així com a simplificació seria això. Això, d'acord, és una mesura, és una política reformista, d'acord? Qüestionar el model productiu és reformista, però és que el que hem vist és que qui ha dirigit el país els últims anys ho ha fet d'una forma desastrosa, fins i tot pels estàndards de l'economia convencional i del consens social al voltant del creixement econòmic i tal. Podríem fer crítiques, les crítiques ecologistes, que suposo que s'han fet abans, podríem fer moltes crítiques més profundes, més radicals, però el que veiem és que és molt fàcil demostrar per una amplíssima part de la població que la patronal ha dirigit malament el creixement econòmic l'últim quart de segle i, per tant, des de molts prismes, en termes de si volem reduir l'abandonament escolar, com he dit, si volem incrementar els percentatges de catalanoparlants, si volem incrementar la igualtat en la distribució de la renda, si volem reduir la diferència que ens separa del nord d'Europa en termes de renda per càpita. Totes aquestes polítiques requereixen que parlem de model productiu i que desacralitzem la idea de que cal creixement econòmic, que cal creixement del PIB, que cal creixement de l'ocupació. Llavors hem de ficar més el focus en un creixement de tipus més qualitatiu, de feines que requereixin més tecnologia, més formació dels treballadors, més estudis superiors, menys temporalitat, etc. I fins aquí ja seria la meva intervenció. Gràcies.